ventall fer el gris, les gotes caon. Cop llàgrimes dels àngels, suj i plenes de pena. La pluja eterna, sense fi ni treva, neteja l'ànima, porta la serena. Amb cada gota, un record s'esvaeix. Les penes antigues, el cor les deixa anar. La pluja eterna amb el seu cant suau embolcalla el món en un abraçar. Els carrers buits reflecteixen llums tristos, com espills d'aigua mostren el que hem perdut. La pluja eterna amb la seva dansa dibuixa històries en el paviment mut. La pluja hi ha també esperança. La natura s'alimenta i amb ella el futur. La pluja eterna que neteja l'ànima ens recorda que després de la tempesta ve la cura. Així que deixa que la pluja toqui, que renti les ferides, que calmi el teu